Però d'altra banda, Imma, també les enquestes mostren que hi ha una pujada de l'independentisme, d'aquest fervor independentista. Això també, no sé si a vostès els pot perjudicar o no, o com ho veu, si més no. Nosaltres estem en una democràcia. En la democràcia, els ciutadans expressen la seva voluntat a les urnes. Fa menys de 3 mesos, els seus ciutadans van expressar la seva voluntat. I Esquerra Republicana va baixar un munt de diputats. Què vol dir això? Que el ciutadà, quan de veritat té que votar i quan de veritat té que decidir, no aposta per l'independentisme. I això fa 3 mesos, no li estic parlant de fa 3 anys. I el recurs de l'Estatut ja havia sortit i Esquerra Republicana se va enfonsar. És a dir, això de que l'independentisme... Clar, però, Imma, per altra banda, també hi ha hagut partits que dins del seu programa només hi ha l'independentisme i que han entrat al Parlament. Això també vol dir alguna cosa. Si de 21 han baixat a 11 i els altres han pujat 4, són 15 independentistes. Contra 21, els números canten, Els números canten i fa 3 mesos. O sigui, no sé quin independentisme està pujant. Molt bé, està clar que vostè és de ciències, No, és que les dades són les que canten.